Sí, crec que ja fa temps que venim treballant molt bé. Jo crec que s'ha notat en els partits. Com bé dius, va ser una llàstima aquells dos partits, sobretot el de Torrent, on crec que perdem i mereixíem no només guanyar, no empatar, guanyar. I el partit del Sant Andreu, doncs un partit igualat que jo crec que era un partit d'empat. I bueno, ens en anem en aquell 0 de 6 doncs, que ens fa estar més avall en la classificació del que crec que mereixem. Però bueno, sí que estem en bones sensacions i afrontarem aquest final de temporada amb garanties. Sí, és veritat que no ho hem aconseguit. Crec que quan ell va arribar vam fer 7 de 9. Sí, seria un bon moment per fer-ho. És veritat que per estar dalt al final has de fer aquestes coses i 3 partits seguits passa per, en aquest cas, per guanyar 2 a fora, que en aquesta categoria sabem que és molt complicat, però sí que seria un bon escenari per fer-ho. Està clar que és molt difícil. 11 punts en 27 possibles, doncs és en alguna cosa que jo no em centraria ara mateix. Sí que, és que com dius, estem a 11 del play-off i a 3 del descens. Llavors el més lògic és pensar en l'immediat, pensar en aquest partit. Si podem aconseguir encadenar unes quantes victòries seguides més, doncs ja veurem on estem, però ja et dic, això seria pensar en el futur. Intentarem guanyar a Cerdanyola, intentarem guanyar la setmana que ve a l'Europa i a veure més endavant on ens trobem. Però ara no és la mentalitat de la plantilla pensar en aquest possible play-off. Sí, està clar, és un camp complicat, és un camp que bueno, a jugadors potser del nostre perfil no ens agrada tant, però també és veritat que en aquesta categoria hi ha bastants camps d'aquestes característiques i ens hi hem adaptat bastant bé, hem sabut competir en tots ells, el mateix Torrent, que no aconseguim guanyar, fa res al camp de l'Andratx vam fer un molt bon partit en un rival potser semblant i jo crec que farem un bon partit i estem preparats per fer-lo. Doncs no ho sé, no sé si Samu arribarà o no, avui no ha pogut entrenar, però no sé com estarà. I llavors sí que és veritat que tenim molts jugadors que poden fer aquesta funció, com Àlex i Meshach, i si el míster decidís que jo ho he de fer, doncs sí, ho podria fer. Ja la setmana passada ja vaig jugar amb Samu en aquest doble pivot. No és la meva posició, però crec que m'hi puc adaptar si fos el cas. Sí.